tinc dret a que em respectin. Tenim dret a que respectin la nostra forma de ser. Tinc dret a que em deixin ser com soc. Jo també deixo els altres ser com són. Tinc dret a defensar-me. Tenim dret d'anar de marxa. Amb els amics. Tinc dret a que m'estimin. Tinc dret a enamorar-nos i morir d'amor. Tenim dret a emocionar-nos. Aquí ya. También enfadarnos o estar tristos. Tenim dret a votar. I el primer, a que vulguem. A que descortin. Tinc dret a una escola inclusiva. Hi ha un treball inclusiu, un treball compartit. Tenim deures, molts deures. El deure d'ajudar a construir una societat millor. Amb responsabilitat. amb l'esforç de dia a dia. Amb amor. Tenim dret a viure els seus valors.